som en un orfenat? De veritat ho penses? I si aquest món està ple de dimonis? Segur que l'orfenat no és una granja d'humans? Corre! Sols pots confiar en tu mateix! Intentaràs escapar o deixaràs que t'envien com a menjar de dimonis? En aquesta situació es troben els protagonistes de The Promised Neverland. Norman, Ray i Emma viuen feliçment junt amb els seus germans en un orfenat, fins a que es donen compte de que realment és una granja, on els crien per a vendre-los a uns dimonis que paguen un muntó de diners per els seus serveis. Els nens inicien un pla de fugida per a salvar les seues vides. Qui és el villà d'esta història? Aconseguiran eixir al món dels humans? O es quedaran en el món dels dimonis i se'ls menjaran? Experimenta-ho amb el sabor de la lectura.